Hola, què tal? Molt bon diumenge. Estem a punt de finalitzar un cap de setmana amb un temps ambigu. No una estabilitat absoluta ni un temps radiant, però tampoc mal temps, inestabilitat i precipitacions. Per tant, aquesta massa de núvols que deixen temps, això, ambigu i una mica difícil d'explicar, perquè és un temps mig-mig, és un temps força canviant, de nuvolositat canviant, però amb cel bastant enterbolit, bastant ennuvolat en alguns moments. Estem a punt de començar una altra setmana molt interessant i més mogudeta meteorològicament. Lògicament parlant, a l'abans de pronòstic ho veuran, pronostiquem un descens important brusc de les temperatures i dimecres que pugui ploure i ho pugui fer amb força i amb ganes. De moment, demà dilluns, com veuen, no anunciem pluja, anunciem força bon temps i estabilitat i poden haver alguns intervals de núvols baixos dispersos, algo de nuvolositat, però en general dominaran les clarianes, sol i núvols. Bona part de la jornada, com veuen, no hem posat el risc de ruixats perquè no esperem precipitacions. El risc de pluja és baix, molt baix o pràcticament inexistent. Temperatures mínimes que poden baixar una mica, farà una mica més de fred aquesta pròxima nit, valors de 7 a 10 graus, les màximes 1 o 2 graus més baixes, però sense canvis, sense oscil·lacions significatives respecte als últims migdies. Ambient suau, confortable a les hores centrals de la jornada. Tranquil·litat a la resta de comarques de Girona, clarianes o grans clarianes en alguns moments, i poden haver alguns intervals de núvols que no creiem que siguin gaire importants, força sol en conjunt, temperatures mínimes una mica més baixes, farà més fred, matinal i a primeres hores del matí, bancs de boira, especialment a la comarca d'Osona, temperatures màximes sense canvis significatius. I el que els hi dèiem, dimarts serà una jornada d'impàs, de transició, però de moment tranquil·la, a l'espera que dimecres el canvi de temps sigui important, brusc i contundent, forta baixada de les temperatures i possibilitat de pluja. Podrà ploure i ho podrà fer d'una manera intensa, extensa, amb ràbia, amb força, amb algun aiguat a l'Alta Garrotxa, fins a 80-100 litres per metre quadrat. Ho anirem confirmant demà, que creiem que els mapes ja es posaran una mica més d'acord, hi haurà més convergència i en un sol camí en aquest sentit, ho anirem veient. Dijous quedarien les temperatures baixes, però la pertorbació s'aniria retirant, deixarà de ploure la matinada de dijous i s'obriran algunes clarianes a mesura que avanci la jornada. Per tant, dimecres serà la jornada de més inestabilitat, de més mal temps i de més anar seguint minut al minut. Ho farem des d'aquí, des del temps d'Olot Televisió. Només ens queda desitjar-los que passin una molt bona setmana i gràcies per acompanyar-nos una setmana més. Fins demà.